Davant el pas de la dana per la comunitat valenciana, que està provocant el tancament de parcs i col·legis a causa del fort vent i les pluges torrencials, els experts aconsellen que s'adopten mesures de seguretat a nivell personal. El més important és evitar els desplaçaments que siguin innecessaris, quedar-se a casa, estar molt pendent de les informacions i de les previsions de l'horatge, sobretot importantíssim, en aquestes situacions, sempre quan anem en cotxe i anem per carreteres secundàries i veiem que passa un pan d'aigua, pensem que podem passar en el cotxe i la, la, la mateixa aigua porta moltíssima força, és a dir, eh, prohibir totalment passar per barrancs en el cotxe, és millor pegar la volta i tornar enrere, no estar damunt d'espons quan ve la pluja perquè podia provocar una pluja, puxada sobtada d'aigua o fins i tot algun problema en espons. També és aconsellable tenir el mòbil carregat de bateria, llanternes a mà i fins i tot, si es disposa de garatge, preparar-ho per a evitar una possible inundació eh, tindre també molt pendent que en els garatxos i subterranis de les cases la gent pensa, bueno, jo tinc una bomba de xique, però el problema és que si se'n va la llum en aquestes situacions on hi ha parell elèctric, eh, se te pot inundar. N'hi ha que tindre també previsió de que, sobretot a l'entrada dels, dels subterranis de les cases o dels garatxos, intentar ficar pues, algun tipus de paret o algun tipus de material perquè en cas de que puja l'aigua en la cera no te puga entrar des de casa. Estar informats de l'evolució del temps és fonamental per a conèixer si estem en risc o no. Y en caso de saber actuar. Tendremos que estar preparados por pues, si las autoridades consideran que nuestro domicilio no es seguro y tenemos que abandonarlo. En tal caso, cerraremos ventanas, puertas, cortaremos luz, agua y gas y seguiremos en todo caso las, las indicaciones de los agentes de la autoridad. Aquest son solo algunos del con que, de posarlos en práctica, pueden evitar situaciones de riesgo que a vegades acaben en tragedia. Pero davant una gota freda, sobre todo en de tindre sentid común y trellat.